En el seu moment també el ple de la corporació va iniciar els tràmits per modificar els límits de la trama urbana consolidada i en aquest cas és tan fàcil com que es dona compte precisament de la resolució, ja no és un acord del propi Ajuntament, sinó que és una resolució del Departament de Territori i Sostenibilitat de data 2 de novembre, conforme que aprova la modificació de la trama urbana, consolidada del municipi d'Olot. Aquesta modificació de la TUC, en aquest sentit, nosaltres creiem que va totalment en contra d'una política incentivadora del petit comerç. Creiem que el fet de modificar i que hi hagi més supermercats en aquest espai on ja n'hi ha una infinitat, més enllà d'entendre que estem malmetent un terreny estratègic amb una mancança de terreny industrial que té la ciutat i de reestructuració d'una part important, creiem que en aquest cas, doncs, a part, un nou supermercat, un nou gran espai, portarà a treballs que no són treballs de valor afegit, no tindrà cap tipus de valor afegit, són treballs en precari, a part d'un empobriment d'una diversitat econòmica i de teixit productiu. Llavors, en aquest sentit, nosaltres som molt més partidaris de crear una moratòria de nous supermercats i és més, en cas de que hi hagi nous supermercats o que hi hagi nous espais, aquests que siguin resituats per intentar articular un entramat de ciutat molt, molt diversificat. El fet de tenir una zona immensa asfaltada, on es va comprar en cotxe, on s'hi va comprar un tipus de menjar que és processat, envasat en plàstic moltes vegades, des del nostre punt de vista va en contra de l'ètica de la salut i del present i del futur. El fet de saturar aquesta zona no ajuda ni a la mobilitat, ni ajuda en absolut al barri vell o al centre de la ciutat, i sembla que vagi en detriment del que parlàvem abans en relació a les terrasses, de la qualitat i del valor afegit. Llavors també és molt important que l'Ajuntament mantingui el patrimoni o que jugui amb ell, no? Que treballi amb ell, però en aquest cas nosaltres considerem que en aquest cas és malmetre'l i quan hem sentit alguna vegada que relaciona amb un futur parc d'habitatges, doncs creiem que, ostres, que tampoc és just en aquest cas, no ho compartim i quan parlem d'habitatge, des del nostre punt de vista, ja ho hem dit moltes vegades, que sí que és una de les mancances més importants de la ciutat, però en aquest cas creiem que per construir habitatge no cal vendre patrimoni, sinó que cal és buscar altres tipus de fórmula, que més enllà de la propietat, que sigui, doncs, entrar en conceptes de lloguer, entrar en pactes de drets d'ús, en cessió i en altres tipus de fórmules. Per tant, nosaltres hi votem en contra perquè no ens agrada ni el model ni ens agrada la idea de més supermercats. Entenem que hem d'anar cap al petit comerç, entenem que hem d'anar cap a la proximitat i creiem que els supermercats és justament la línia imposada d'aquest plantejament. Gràcies, senyor Riera. Abans de continuar donant les paraules, només aclarir que no és un punt de votació, és un donar compte, és important. I l'altre, que a mi em sorprèn haver introduït, tothom dona per fet que aquí va un supermercat i nosaltres, equip de govern, no tenim ni cap certesa, ni cap confirmació, ni cap conversa clara sobre que aquí vagi un supermercat. Jo voldria aclarir això, perquè és que estem donant per fetes unes coses a partir de rumors que no són certes. Que és una possibilitat? Evidentment que sí, però voldria aclarir abans de la resta d'intervencions, perquè jo crec que estem confonent a la ciutadania quan donem per fet que aquí va un supermercat. I ara sí, sisplau, si volen continuar, senyor Guix o senyora... Sí senyor alcalde, clar, té raó, que no ho sabem, però si es modifica la TUC perquè hi pugui quedar un supermercat, perquè la modifiquem, no caldria tocar-la. Doncs la modifiquem perquè fa 15 anys que està parat aquest terreny i necessitem diners i necessitem vendre el terreny per comprar sòl i fer habitatge. Però únicament es modifica perquè hi pugui anar un supermercat, no per fer habitatge. No senyor. La TUC es modifica perquè hi pugui anar al supermercat, perquè és una condició sine qua non, perquè per posar un supermercat has d'estar limitada a la línia de la TUC o dintre la TUC, si no, no es pot muntar un supermercat. Hi pot anar un supermercat i hi poden anar moltes altres coses. Evidentment.
En tot cas, nosaltres no votarem perquè, com ha dit el regidor, és una compte, com ha dit l'alcalde, per tant, sí que es posarem el nostre criteri, ja ho vam dir l'altra vegada en el plenari, quan això es va portar per modificar la LATU, però en tot cas doncs, hem fet les al·legacions corresponents a l'aprovació d'aquest punt en el plenari i a les al·legacions se'ns han estat contestades. El que passa que quan se'ns contesta les al·legacions diu que no, que el que fan és ampliar la TUC perquè en aquella zona és una zona on s'han d'ampliar molts habitatges, que té raó, és veritat, però el que no diu és que ja hi ha tres grans superfícies en aquesta zona, per tant, si no hi hagués cap gran superfície, ho podríem entendre, que és un servei bàsic que pot afavorir aquesta zona de la ciutat, però és veritat que ja n'hi ha tres, i a més, tres grans superfícies que sumen gairebé 6.500 metres quadrats d'estanteries en una zona que hi viuen 6.000 habitants. La resta de la ciutat, hi viuen 28.000 habitants, només hi ha supermercats que sumin 6.000 metres quadrats d'estanteries. Per tant, doncs, tenim menys metres quadrats amb 28.000 habitants que amb 6.000. No? En aquella zona, com tothom sap, doncs, hi ha tres supermercats. No? I ara, a més, és un rumor, evidentment, però si es modifica la TUC, ja ho sé per alguna cosa, se n'hi posaria un altre que ha demanat, doncs sembla que hi ha converses amb l'Incasol de què voldria anar en aquesta zona de la ciutat. Per tant, nosaltres entenem que no toca, no és sostenible, no té cap mena de criteri de planificació de la ciutat i, per tant, doncs, el que no hi estem gens d'acord és que es pugui permetre aquesta ubicació d'una gran superfície. Si no modifiquem la TUC, segur que no hi pot anar, que no n'hi haurà cap. Si la modifiquem, és possible que hi vagi. Per tant, no la modifiquem i no tinguem aquest problema. Gràcies. Bueno, és que sí, d'acord. Però no ho donguin per fet, sisplau, perquè no és d'aquesta manera. I menys directament amb nosaltres, i jo insisteixo en la importància que té un terreny que Olot el té absolutament aturat des de fa molts i molts anys, que nosaltres només podem comprar patrimoni a partir de la venda de patrimoni, i que bé, que és que jo recordo en el ple anterior, fa 3 setmanes, doncs, en el senyor Mir, dient aquella estructura d'allà darrere de Sant Miquel, la comprin, acabin els pisos, i doncs, escolti, doncs això no ho podem pas comprar amb el que ens sobra de la partida de manteniment d'edificis esportius. Es necessiten molts diners per fer aquestes operacions d'habitatge. I vull insistir en aquest tema perquè també té la seva importància. Senyor Quintana? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, quan va passar per ple aquest punt, ens vam abstenir en el sentit de... jo dic que no vam parlar de comercial, sinó en el sentit de fer la reflexió sempre de dir, ostres, tenim una finca, un espai que és públic, veiem que al futur allà hi ha d'haver algun tipus d'equipament públic o no, i l'altra qüestió, que és, es pot vendre, i nosaltres tampoc estem en contra de vendre patrimoni, si no és per què, val? És veritat que vostès ja van... L'alcalde va comentar que havia posat de fer habitatge. Bueno, els interrogants segueixen una miqueta oberts fins que no es concretin, segurament, o sigui, l'operació es veurà al final de tot. Posem sobre la taula els pros i contres de les dues coses. És veritat que podem fer coses, també, si mai volem fer una cosa allà, que no sé si està previst o no, o no sé si en el futur, jo què sé, ara avui que parlem, hem parlat de residències i parlem de residències, si al futur algú pensa que està bé que hi hagi una residència a prop de l'Hospital d'Olot o no, no tinc, però aquest tema jo no sóc un especialista, no tinc un criteri, no? Llavors, potser, bueno, aquesta idea de per què fem les coses i de que quan mous una peça, diguéssim, del pols de la ciutat, té pros i té contres, no? Nosaltres vam abstenir, nosaltres, bueno, veurem a veure com acaba tota l'operació per poder-la valorar. Gràcies, senyor Quintana. Senyor Güell, la veritat és que ja he anat responent una mica jo, però potser vol intervenir, vol explicar-los alguna cosa més. No, de fet seria reproduir segurament el debat que vàrem tenir en el seu moment quan es va procedir a l'aprovació inicial d'aquest expedient, diguem, a l'inici d'aquest expedient. Per tant, ara potser seria una mica reiteratiu tornar a argumentar una altra vegada i reproduir exactament el mateix en aquest debat. Molt bé, doncs és un donar compte, d'una aprovació que ha fet la Direcció General d'Urbanisme a petició d'un informe favorable de la Direcció General de Comerç.